Benvinguts a la segona temporada de Fent Campana. Jo sóc la Júlia. Jo, el Quim. I estem molt contents d'anunciar-vos que serem els nous presentadors d'aquesta temporada. Aquesta temporada explorarem temes fascinants, des del cinema fins a la intel·ligència artificial. Però també parlarem de videojocs, esports, salut mental, entre d'altres. Ostres, que variats, no? Molts temes, sí, sí. Ja sabeu que si voleu veure tots aquests capítols d'aquesta temporada i de l'anterior, heu de seguir el canal oficial de YouTube de la Mercè. Subscriviu-vos a ell per no perdre-us cap dels capítols. El programa d'avui tracta del cinema i us portarem temes molt interessants i una part final molt entretinguda. Doncs sí, us heu de quedar fins al final per poder veure-la. Així que donem la benvinguda a la nova temporada de Fent Campana. Com ja sabeu, tenim 3 seccions. La primera de totes és La Mercè, on parlem de coses sobre l'institut. La segona és la secció de l'entrevista, on portem a un convidat extern. I per acabar, la secció de creacions. En aquesta secció és que és molt viva, i això vol dir que va canviant en cada capítol. Per començar amb la secció de la Mercè, hem parlat amb alumnes de caracterització que van anar al Festival de Sitges. Sí, Quim, jo els vaig fer algunes preguntes. I què et van dir? Anem a veure-ho. Ens trobem a l'aula de segon de caracterització i els anem a preguntar per la seva experiència al Festival de Sitges. Hola, noies, com us dieu? Yo me llamo Valentina. Y yo me llamo Gemma. Com ha sigut la vostra experiència al Festival de Sitges? Com va sortir aquesta col·laboració? Bueno, pues básicamente el Departamento de Enseñanza de la Generalitat de Cataluña siempre cada año colabora con el Ayuntamiento de Sitges para hacer algún proyecto. Entonces, de estas dos, pues de este dúo sale pues empezar a llamar a algunas escuelas para que puedan participar. Creo que en total, no sé si participaron más de 100 escuelas en todo este proyecto, un montón, y por suerte nos llamaron a nosotras y hemos podido tener esta oportunidad. I el material el vau portar vosaltres o us el van donar ells? Bueno, el material nos la da la organización del Festival de Cines de Sitges y a cambio nosotros de ir de prácticas, al final nos lo quedamos nosotros para el instituto. Vosaltres exactament què és el que vau anar a fer? Bueno, de lunes a viernes lo que hacíamos es estar en el taller de FX del rodaje Maleït, que era un pasaje del terror, y estamos por la mañana allí. Y después los viernes por la tarde maquillábamos a pie de calle a la gente que gratuitamente se podía acercar a maquillarse. Sobre todo hubo un montón de gente que vino para la Zombie Walk, que es por lo que se conoce sobre todo al Festival de Cine. Llavors, la gent que maquillàveu era gent que passava per allà o us la donava l'organització o la portàveu vosaltres? Bueno, la organización daba gente que en sí daba como el espectáculo de la Zombie Walk, pero también se acercaba un montón de gente, sobre todo gente joven, para ser maquillada en la Zombie Walk o en sí, pues para estar en Sitges con el tema del Festival de Cine del Terror. I com us vau organitzar? Vull dir, anàveu bé de temps? Teníeu un horari planificat? Bueno, el horario estaba planificado, pero obviamente no siempre sale como esperábamos. Y sí que es verdad que, bueno, empezábamos a maquillar, yo qué sé, por ejemplo, a las 11 de la mañana y la cola era desde las 9 de la mañana. Bueno, la gente cogía el ticket para ser maquillado, luego se iban y, bueno, pues hasta las 11, que igual como tarde podríamos abrir, hasta las 2, 2 y media, aunque cerrara a las 2, hasta las 2 y media no parábamos de maquillar. Teníeu algun tipus de maquillatge com a referent o algun caracteritzador que teníeu com a referència del que anàveu a fer? Exactamente no teníamos ningún tipo de maquillaje, ya que pues las semanas anteriores estábamos practicando en clase en la asignatura de efectos especiales y básicamente lo que hicimos fue lo que nos enseñó la profe y a partir de ahí dejar volar la imaginación, porque al final la gente a lo mejor te pedía, no sé, un arañazo de gato, claro, tú aún no habías hecho eso en clase, entonces tenías que empezar ahí a imaginarte y la verdad que nos ha ayudado mucho a tema de avanzar en el aprendizaje del tema de heridas, de efectos especiales y todo eso. La verdad que yo creo que nos ha ido bastante bien por eso. Doncs moltes gràcies, noies. Moltes gràcies pel vostre temps. Ja no us entretinc més i connectem amb el Quim, que està a plató, i vaig ja cap allà. Què t'ha semblat, Quim? Doncs mira, sincerament dir-te que no en tinc ni idea de maquillatge, però m'han entrat unes ganes d'apuntar-me l'any que ve perquè em pintin a mi. Sisplau, quan vagis avisa'm que jo vull anar amb tu, porfa. Òbviament. Doncs mira, parlant de cinema, tu sabies que hi ha a la bàscula una adaptació de la pel·lícula de la saga d'Alfred Hitchcock a teatre?
Sí, ho he anat veient per Instagram. Doncs vaig parlar amb l'equip i els vaig trucar per a veure si volien venir aquí a fer una entrevista a Fent Campana. I què t'han dit? Doncs m'han dit que estan encantats, i és que quin remei, perquè són els meus companys de classe, jo sóc l'ajudant de direcció i m'han fet el favor. Així que anem a veure-ho. Espero que hagueu disfrutat molt la secció anterior i estigueu preparats pel que ve ara. Us vull presentar a un dels guionistes, el Juan Pablo Malagón, i a l'actriu Noa Pérez, membres de l'obra de teatre La Soga, organitzada pels estudiants de segon de realització de l'Institut Mare de Déu de la Mercè. Nois, com esteu? Molt bé. Molt bé. Pel que en tinc entès, l'obra de teatre és una adaptació de la pel·lícula La Soga d'Alfred Hitchcock. Juan Pablo, tu que ets un dels guionistes, com ha sigut adaptar un guió que està fet per una pel·lícula i a sobre amb seqüència seguida, passar-la a una obra de teatre? ¿Ha sido difícil? ¿Ha sido fácil? ¿Cómo ha sido eso? Pues la verdad es que ha sido totalmente un reto para los 8 estudiantes que estábamos en el guión, la verdad, que al final van a acabar siendo 2. Porque aparte de modernizar la obra, teníamos que también que cambiarla para que fuera una obra de teatro. Como ya podrán entender, en el cine la cámara está completamente cerca de los protagonistas, entonces todas las expresiones que ellos hacen, todo se puede ver perfectamente. Si están llorando, si están enojados, si sienten frustración, porque con sus gestos pueden perfectamente demostrarlo. Entonces, en el cambio, en el teatro, cuando lo cambias al teatro, todo tiene que ser mucho más hiperbolizado. Es decir, expresiones mucho más grandes, mucho más fuertes, para que incluso hasta la última persona pueda sentir lo que quiere decir el personaje principal. A pesar de todo esto, la verdad siento que nos hemos coordinado bastante bien y creo que nuestro trabajo está bastante bien. Molt bé. I com és el fet de que en realització els alumnes, vosaltres, esteu fent aquesta obra de teatre? Bueno, això és un treball que tenim els alumnes de realització perquè fem també regidoria i aleshores bàsicament ens hem hagut de separar per departaments. Tenim tant els tècnics com els actors i després departament de direcció, art, màrqueting. Aleshores, bueno, és un treball gran, complex i un reto. Pel que jo sé, l'obra de teatre s'estrena el 20 de desembre a l'Espai Jove La Bàscula, al barri de la Marina, al districte de Sants Montjuïc, molt a prop del nostre institut, Pues sí. la veritat. Aquest espai promou la cultura i l'entreteniment als joves. Com ha sigut aquesta col·laboració? Per què La Bàscula? Pues la verdad es que no lo hemos decidido nosotros, ha sido la profesora la que le ha ofrecido a la báscula porque confiaba como en nuestras capacidades como clase, sabíamos que podíamos dar un contenido bastante bueno como segundo de realización. La báscula, la verdad, como está tan cerca de nuestro instituto, hemos ido ya varias veces, incluso mi compañera Noa, sus amigos hace como una semana tocaron allí. Ostres! Sí, sí, o sea, hemos ido bastantes y nos interesa mucho sobre que aporta a la cultura y el arte en los jóvenes, como que promueve para que ellos puedan sacar adelante sus proyectos. Y pues nada, pues muy contentos con estrenar nuestra obra en La Bàscula. Molt bé, doncs la veritat és que jo estic bastant emocionada per saber què passarà, com i què em transmetrà l'obra. M'agradaria saber com és l'experiència de portar aquesta feina amb tanta gent, perquè el que tinc entès és que sou un grup molt gran de gent. Sí, som un grup de 30 i alguna persones. Aleshores, bueno, és difícil gestionar tanta gent i tanta feina i recau molt el pes en l'organització al final. O sigui, si no hi ha una bona organització, la gent no sap què ha de fer i bueno, ja ho hem anat notant al principi, però a poc estem perfilant i estem aprenent i bueno, al final és això, o sigui, és una cosa que no havíem fet mai, així que és tot error i hacerlo mejor. Ja l'error ja és cert, vull anar provant una miqueta, veritat? Exacte. La veritat és que ja falta molt poc per l'estrena. Com us sentiu? Esteu nerviosos per l'estrena? Pues sí, claramente Sí, estamos único. nerviosos, pero confiamos mucho en lo que estamos haciendo de momento. O sea, de momento estamos trabajando bien, obviamente como ya ha dicho mi compañera y he dicho yo, diferentes opiniones siempre va a haber y no siempre podemos hacerle caso a cualquiera que quiera dar una opinión. Al fin y al cabo, una persona, un grupo, perdón, una persona, un grupo tiene que decidir para que la obra pueda salir para que el contenido pueda salir bien. Así que
bastante Però, bien, ¿no? Sí. I, bueno, una mica també nerviosos perquè jo crec que el dia de l'obra serà... Bueno, fa por. Sí, fa por, claro. fa por. Un repte. Sí, O sea, además però... son bastante semanas y meses trabajados para que todo se defina en un día. Sí, hi haurà molta tensió aquell dia, jo crec, però, bueno... Ilusionados. Jo crec que sortirà molt bé, la veritat. Gracias. I la Soga té Instagram. El públic de les xarxes socials creieu que té moltes expectatives? Com els veieu? Jo crec que hi ha expectatives i per la feina i que hi ha darrere i es nota, o sigui, està molt guai. En plan... Sí, Es el que- contenido que están haciendo los de Es Making chulo. Of está... O sea, da Sí. ilusión ver el contenido que están haciendo, así que Exacte. con bastantes ganas. Mira, que podem dir-los a tothom que ja podeu estar seguint a la Eso. Soga a Instagram, veritat? Follow. Molt bé, i no, a mi m'agradaria saber, perquè pel que jo sé, tu no ets actriu professional, com és interpretar el teu personatge? No sóc actriu i he fet molt poques coses de teatre i, bueno, pues, fa respecte al principi perquè, a més, bueno, se suposa que el meu personatge és una mica que està ahí bastante presente, però bueno, estic contenta perquè és divertit i al final m'hi fixo en el que fan els meus companys que han fet teatre i em dona, bueno, és com el que em dona seguretat a l'hora de fer o no fer. Ja estem arribant gairebé al final de l'entrevista, però jo tinc una última pregunta i és que la veritat és que tinc moltes ganes de saber si hi ha pogut alguna cosa interessant que hagi passat, alguns salsets. Teniu alguna cosa que ens pugueu dir? Pues sí, salseos, la verdad es que han habido unos cuentos, la verdad, pero creo que el más grande ha sido el de que intentaron sabotear la Soga, la obra de Sí. teatro. Ostres. Molt heavy. Una cuenta con un nombre bastante extraño tuvo permisos y Sí, i van començar a borrar coses i Documentació? sí, documentación, cosas importantes, Exacte. o poniendo cosas trolls, imágenes trolls. Ostres. I no heu descobert qui ha sigut? No, porque es un nombre anónimo. O sea, tipo, tiene el permiso, alguien Vale, le dio el vale, permiso, vale. pero no tiene ni foto de perfil. Doncs moltes gràcies, nois, per haver vingut. I als nostres espectadors que ens esteu veient darrere les pantalles, no marxeu encara perquè lo bo es fa esperar. Uau! Sembla que esteu currant molt. Doncs sí, la veritat és que és molta feina, és un repte i estem pencant moltíssim. I si vosaltres voleu saber una miqueta més de com treballem i com ho fem, tenim Instagram, que es diu @lasoga.rea. I allà pengem cada dia contingut de tot el que anem fent. Estigueu pendents de tot. Però, seguint amb el programa, tu com vas de música? De bandes sonores? Uf, no, Quim, això ho porto fatal, Les bandes sonores, no. Fem una prova. Ai. Jo t'ho canto i tu l'intentes endevinar, vale? Vale, jo ho intento. A veure. Sí. Pam, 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 parabam, pam, pam, pam... Què diries? Buah, ni Res? idea. Res? No, res. Bueno, és Regreso al futuro. Però has pillat la dinàmica, no? Sí, l'he pillat. Doncs això que acabo de fer ara és el que els hi farem als nostres concursants al Trivial. I podries participar, però t'he de dir que hi ha molt de nivell igualment. Jo perdria, la veritat, però vull veure com ho han fet els nostres jugadors. Doncs anem a veure-ho. Benvinguts al nostre esperat concurs Tribalea amb el cinema. En aquest concurs provarem el coneixement cinematogràfic dels nostres concursants. Bona tarda, com esteu? Molt bé. Preparats? Sí. Abans de començar i explicar-vos tota la normativa, us presenteu una miqueta. Jo em dic Jero, tinc 22 anys i estic estudiant realització a la Mercè. Molt bé. Pol? Jo sóc en Pol, estic estudiant videodisc i ISO i estudio aquí a la Mercè també. Molt bé. Jo em dic Noa, tinc 17 anys i estic estudiant a la Mercè també, caracterització. Estupendo. Tots estudiants de la Mercè. Sí. Ens agraden les coses de casa. Perfecte. Bé, aquest programa té 3 parts. Són 3 jocs diferents. Vale? El primer joc és el joc de les emoticones. Veieu que teniu una targeteta cadascú? Sí. És l'únic joc en el que les heu de fer servir. Vale? Sortiran, aquí teniu una pantalla on podeu veure les emoticones. Quan us sapigueu, aixequeu la targeteta i jo us donaré el torn de paraula. Vale. La segona prova serà de cultura musical, perquè us posarem cançons de pel·lícules i vosaltres haureu d'intentar endevinar el títol. I després hi ha la tercera prova, i la última, que consistirà en... Aquí a la pantalla sortirà una frase famosa del cinema i diferents opcions. Jo us les llegiré
i haureu d'escollir quina és la correcta. Si encerteu un punt i si falleu aquí ni rebot ni res. Preparats? Sí. Sí. Doncs vinga. Quan vulgueu, comencem amb la primera pel·lícula. Jero? El Diablo viste de Prada. Molt bé. Primer punt per tu. Vinga, la segona. Ai, ai, ai... Què penses? El arca de Noé. No. El arca de Noé. Creo que sé. Jero? La vida de Pi. Molt bé. 2 punts per tu. La següent? Fàcil. Psicosis. Molt bé. Psicosis. Perfecte. Següent. Un nen. Pol? Willy Wonka, la fábrica de chocolate. A veure, tornem a provar. No és Willy Wonka. No me'n recordo com es diu. És A i la fàbrica de xocolata. Va, tu pots. No, no. No? Charlie... Charlie? Charlie i la fàbrica de xocolata. Molt bé. Un punt per tu. Següent pel·lícula. Fàcil. Jero? Kung Fu Panda. Molt bé, un altre punt per tu. La següent? Casa. E.T. Molt bé. Són fàcils, no? Sí. Doncs vinga, anem amb la següent. Pol? La dama i el vagabundo. Molt bé. Posem la següent. Un ave, un nen. Jero, tu primer? Up. Molt bé. Som-hi? Titanic. Fàcil. I l'última em sembla correcta. Aquesta... És que anava a dir El Hobbit, però no. Només per l'última emoji. No és el Hobbit. Pol, tu te la saps? No, cap idea. No, de debò? A veure, és una mica complicada, però és Endgame. Los Vengadores Endgame. Hòstia. Vale? Aquesta ha sigut la primera prova. Bé? Sí, super. Sí. Teniu els comptadors aquí, ara procedim a passar a la següent prova, per tant, van a 0 tots. Segon joc, cultura musical. Aquí, en comptes d'aixecar la targeteta, us aniré cridant per ordre. Preparats? Sí. Doncs vinga, som-hi. Primera cançó. Què diries, Noam? Quina pel·lícula és? No tinc ni idea. O sigui, em sona moltíssim, òbviament, i sé quina cançó és, Sí? però no sé de quina pel·li és. Pol? És de Rec. Molt bé. Has dit el títol de la pel·li? Rec, tens un punt. Perfecte. Pots sumar-li mig punt si et saps el títol de la cançó. No, això ja no. I'm a Believer. Ah, Bueno, no passa res. Anem a la segona, a veure què tal aquesta. Què diries, Jero? La La Land. Molt bé, i et saps el títol de la cançó? Another Day of Sun. Molt bé! Següent cançó. Va per tu, pensa. Què diries que és? Karate Kid? No. No és que No? Et donen l'oportunitat, però ràpid. Mazo que no. Ràpid. Buah, ni idea. No, Pol? és la de The Eye of the Tiger, de Rocky. Vale, tens mig punt. De moment, És de Rocky, no? vale. T'emportes el plena del punt i mig. Següent cançó, sisplau. Va per tu, Jero. Quina diries que és la pel·lícula? El títol de la pel·lícula? És gris. Molt bé! Tens un punt més i el títol te'l saps? No, el títol no me'l sé. Summer Nights. Summer Nights. Bueno, cap problema, està molt bé. Vinga, següent cançó. Doncs ja que te la saps, de quina pel·lícula és? De High School Musical. I la cançó es diu... La cançó és What I've Been Looking For. Molt bé, otro pleno, tens el punt i mig. I ara us posarem l'última cançó. Quina diries que és? La de Hércules. No, jo també ho hagués dit, però no. Zero? 0. I tu? La cançó és Mystery of Love. Vale, tens mig punt i la pel·li és... I la pel·li és, sé quina és, però ara el títol no em ve al cap. O sigui, m'encanta la pel·li. Si jo et dic, digue'm pel meu nom. Call Me By Your Name. Vale. Aquesta era l'última cançó. Procedim a l'últim joc, que és el de les frases. Que si l'encertes tens un punt, però si falles no podreu respondre. Preparats? Sí. Sí. Doncs vinga. La primera frase és... Que la fuerza te acompañe. A. Star Trek. B. Star Wars. O C. Stargate. Star Wars. Molt bé, tens un punt. Pots sumar-li més punt si dius el personatge
Què diu la frase? Diria Luke Skywalker. En aquest cas seria Obi-Wan Kenobi o Han Solo y Leia. Vale. Cap problema. Venga, següent frase. Que la suerte esté siempre de vuestra parte. A. Divergente. B. Los Juegos del Hambre. O C. El Corredor del Laberinto. Pol? La B, los Juegos del Hambre. I ho deia el Palpatine. No, esto es de Star Wars. És que és el que manda, no m'acordo com es diu. Efi. No sé si et sí, sona. sí. Vinga, procedim a la següent frase. Mantén cerca a tus amigos, pero más cerca a tus enemigos. A. Goodfellas. B. Scarface. O C. El Padrino. A. Goodfellas. No, és la C, El Padrino. I aquesta frase la diu Michael Corleone. Procedim a la següent frase, que és Houston, tenemos un problema. Això què ho diu? A. Gravity. B. Apolo 13. O C. Interestelar. Apolo 13. La B, doncs? No. No. No, Interestelar. L'havies encertat a la primera, era Apolo 13. Vinga, seguim amb la següent frase. La vida es como una caja de bombones. Nunca sabes lo que te va a tocar. El Mago de Oz. B. Forrest Gump. O C. El Señor de los Anillos. La B, Forrest Gump. I qui diu aquesta frase, si vols? Forrest Gump. Molt bé. Última frase que veurem avui és Vive o muere. La decisión es tuya. En quina pel·li surt això? El silencio de los corderos, B. El resplandor o C. Saw? Jero. No tengo ni idea, pero voy a decir Saw. I saps qui diu la frase? Jigsaw, ¿no? Molt bé, doncs tens mig puntet més. Merci. Heu vist que ràpid? Doncs tinc els resultats i tinc un premi aquí, en un sobre. Oficial de la Mercè. Vale, començaré dient qui ha quedat en tercer lloc. Vale. Que ets tu, Noa, amb 6 punts i mig. Ara estan molt bé. Vull dir, els resultats estan prou igualats. Vull dir, no patiu. La cosa queda entre vosaltres dos. Per qui serà el premi? Doncs el guanyador ets tu, Jero, amb 8 punts. I ara l'obriràs. Gràcies. I tu, Pol, has quedat al mig, has fet 7 punts i mig. Ara Ni mateix tan no... mal. Ja us he dit que estaven prou igualats. Què és el premi? Un val per berenar aquí a la cantina del col·le. Olé, no? Superbé. Bé, i fins aquí el programa d'avui. Donar moltes gràcies als nostres participants, que ho han fet fantàsticament. Donar les gràcies a tot l'equip tècnic, però sobretot a vosaltres, que ens veieu des de casa. Bé, estigueu pendents de xarxes i ens veiem al proper capítol de Fent Campana.